Dilluns a les 7 de la tarda ho hem de tornar a sortir a manifestar-nos, a reclamar que la llengua catalana ha de ser la llengua de cohesió de la nostra escola. Això no vol dir que anem en contra de cap llengua, vol dir simplement que la llengua que ens uneix, més enllà de que cadascú vulgui parlar, que cadascú parli a casa seva, la llengua que ens uneix és la llengua catalana. Per tant, això, us exhorto a sortir, a participar als actes de la Diada, amb un somriure, que sortirem als informatius, a la tele, a la ràdio, d'arrel, tot, en tirem-nos guapos, fem bona cara, intentem demostrar que la nostra és una ciutat normal. Com deien els nostres vicepresident Jordi Ballesteros, això no és un plató de televisió i no volem que s'hi converteixi. Som una ciutat normal, una ciutat catalana i volem seguir-ho sent. El que estem fent aquí, que és parlar d'història, que és el que farem ara, si no implica després unes actuacions posteriors, no canviarà ni poc, ni molt, ni gens la situació del país. Tot el que vulguis, però xerra més. Va, deixa't estar històries. Aquí ja s'ha enredat aquest cop. Uns quants pescadors valents i uns pagesos de Canyet. Mira, tenim sacs de gra, llenya. Calleu! Calleu! Vaja. Ah, no! Són el germà, està? També. De la manifestació del 10 de juliol i un cop tancat el cicle de les consultes, hem demostrat que el gruix de la gent vol decidir el propi futur. Hem provat fins i tot la militància democràtica dels ciutadans. La pregunta que més escoltem és «I ara què?». Per tot això, som avui aquí, a la platja, i demà serem a la plana, per seguir commemorant, per seguir reivindicant els nostres drets com a poble, per seguir insistint que la nostra societat és una, que no hi ha divisions artificials i que entre tots, entre totes, volem seguir construint aquesta ciutat i volem seguir construint aquest país i no acceptarem aquells que vulguin fracturar-nos, aquells que ens vulguin dividir, perquè no som així. Volem commemorar i reivindicar la nostra festa nacional i volem deixar ben clar que la nostra lluita continua. Visca Badalona i visca Catalunya!